Hola a tothom! Avui programarem amb App Inventor un videojoc tipus Space Invaders. El primer que crearem és la nostra interfície gràfica. Al menú Dibujo i Animación trobarem l'element lienzo, que serveix per poder programar amb el fons de la nostra pantalla. Modificarem l'alçada d'aquest lienzo a 300 píxels. Quan acabem de fer la interfície gràfica, modificarem aquest número. A l'amplada seleccionarem Ajustar al contenedor perquè s'adapti a la pantalla de qualsevol mòbil. Canviem el color del fons. En el meu cas el posaré de color negre, ja que col·locaré dues imatges de naus espacials. I quan ho tinguem, busquem el menú Dibujo i Animación, Sprite, Imagen i l'arrosseguem al centre de la nostra pantalla. Modifiquem el nom d'aquest component i busquem a l'apartat Foto, que trobarem a les propietats, a la dreta del tot, una imatge PNG de la nostra nau. Quan col·loquem la nau, veureu que surten d'unes mides normalment molt més grans a les que nosaltres necessitem. Modificarem les mides de la nostra nau perquè ocupi uns 80 per 80 píxels aproximadament. Les imatges de les naus les he trobat a la web Freepik. A la descripció d'aquest vídeo trobareu l'enllaç per poder-les descarregar si us han agradat. Posarem també l'sprite de la nau alienígena que haurem de disparar. Li canviem el nom perquè després a la programació sigui més fàcil programar-la i busquem la imatge dins del nostre ordinador. Al igual que la nostra nau, la que controlarem nosaltres, la nau alienígena ha d'estar en format PNG. Li modifiquem la mida perquè no es deformi i quedi proporcionada. En el meu cas la posaré de 50 per 80 píxels. A continuació arrossegarem una pilota que està també al menú Dibujo i Animación i li canviarem el color perquè destaqui sobre el fons. Aquesta pilota representarà la bala que dispararem des de la nostra nau per acabar amb la nau alienígena. Al menú Disposición arrosseguem el bloc Disposició horitzontal. D'aquesta manera podrem col·locar dos elements, un a l'esquerra de l'altre. Aquests elements seran dues etiquetes que serviran per comptar els punts que fem durant el joc. Canviem els noms de les etiquetes perquè siguin després més fàcils de programar. Si seleccionem l'etiqueta, podrem canviar el text que apareix en ella al menú de propietats. A la primera etiqueta escriurem punts i a la segona, de moment, escriurem un 0. Per últim, a la part inferior, crearem un botó de reset per poder reiniciar els punts cada cop que vulguem jugar. Li canviem el nom a aquest element i també li canviem el text que apareix a sobre del botó. Recordeu que podem canviar la disposició dels elements si seleccionem Screen a l'apartat de components. El color del fons de la pantalla no programable el podem modificar fent clic també als colors de Screen. Quan haguem acabat, clicarem a lienzo i modificarem l'alçada perquè s'ajusti al contenidor. Ara canviaré el color del fons, que hem dit que es trobava a Screen, perquè quedi bé i combini amb els altres elements.
També puc personalitzar una mica més els elements de la meva interfície, com per exemple fer que el botó sigui de color negre. També li he canviat el color de les lletres perquè quedin blanques. Modificaré també la mida de les lletres i la mida de les etiquetes perquè es puguin llegir bé. Només em falta afegir un component, que és un d'aquells components no visibles. Serà el rellotge, que trobarem a sensors. Això ho farem per programar un temporitzador. Ens assegurem que la part de propietats, on diu intervalo del temporizador, surti 3.000. Aquesta unitat està en mil·lisegons, així que 3.000 vol dir 3 segons. Quan ho tinguem tot, fem clic a bloques i anirem al menú de programació. Començarem programant la nostra nau. Aquesta nau només s'haurà de moure de forma horitzontal. La nau l'arrossegarem nosaltres amb el nostre dit. Busquem el bloc cuando el nom de la nostra nau, punt arrastrado. Dins dels blocs de la nostra nau, busquem el bloc poner.x como. Com només s'haurà de desplaçar horitzontalment, només haurem de programar a l'eix X. Busquem el bloc tomar X actual dins del bloc de cuando now.arrastrado i el col·loquem a continuació. D'aquesta manera, la posició en X de la nostra nau s'anirà actualitzant sempre que nosaltres arrosseguem la nau. A continuació, farem un programa que començarà només obrir la nostra aplicació. Com a esdeveniment posarem cuandoscreen.inicializar. Farem que la nostra pilota sigui invisible al principi del joc. A continuació, programarem la nau quan nosaltres la toquem. Quan nosaltres li fem clic amb el dit, el que farem és disparar la bala. Fem clic sobre la bala per poder accedir als seus blocs i col·loquem el bloc poner bala.visible como cierto. D'aquesta manera, quan nosaltres toquem la nau, la bala apareixerà. També seleccionarem una velocitat per la nostra bala. De moment l'ajustarem a 5, però després, quan nosaltres la molem en el nostre mòbil, l'ajustarem. Segurament 5 serà una velocitat molt lenta. Per últim, ajustarem la direcció del moviment de la nostra bala. Com volem que la bala només es mogui de forma vertical cap amunt, seleccionarem una direcció de 90. Busquem el bloc dels números a matemàtiques i col·loquem el número 90 a dins. A continuació programarem què passa quan la bala col·lisioni amb un obstacle, en el nostre cas, la nau alienígena. Busquem el bloc cuando bala.en colisión con.
i copiem el bloc per fer que la bala quedi un altre cop invisible. A continuació, hauríem de sumar un punt a la nostra etiqueta dels punts. Dins del menú de l'etiqueta, busquem el bloc poner.texto como i després el bloc de la suma per poder anar sumant un punt a la nostra variable cada cop que toquem amb la nau enemiga. El número actual de la nostra variable el trobem amagatzemat a l'etiqueta. Busquem dins dels seus blocs l'etiqueta .texto. A l'altre costat de la suma li sumarem 1. Busquem el bloc dins de matemàtiques. Hem d'especificar d'on sortirà exactament la bala, és a dir, la seva posició. Continuarem el programa que teníem a cuando el nom de la nostra nau, .tocar. Busquem el bloc lila que trobarem dins de la nostra bala, llamar bala.mover a. Aquí definirem la seva posició en l'eix X, que és l'horitzontal, i en l'eix Y, que és el vertical. L'eix X ha de quedar definit per la posició de la nau en aquell moment. Busquem el bloc de la suma dins dels blocs de matemàtiques i en el primer forat col·loquem la posició X de la nostra nau. Per assegurar-nos que la bola surt del centre de la nostra nau, el que farem és sumar-li la meitat de l'amplada de la nostra nau. Busquem el signe de divisió i el posem en el nostre segon forat. En el primer forat de la divisió posarem l'amplada de la nau i en el segon foradet de la divisió col·locarem el número 2, que podem trobar a matemàtiques. La posició vertical de la nostra pilota també quedarà definida segons la nau, però farem que es quedi una miqueta més a dalt. Arrossegarem el signe de la resta que trobarem en matemàtiques i el posarem al costat de la Y. En el primer forat col·locarem la posició Y de la nau. Li restarem aproximadament 20. Al contrari de l'Scratch, els eixos no queden definits per números positius i negatius, sinó que van des d'un número, que és el 0, que consideraríem la part més alta de la nostra pantalla, fins a un número que desconeixem depenent de la llargada de la nostra pantalla del nostre dispositiu.